quan no puc aixecar el cap. Si fos cert que sóc prou fort. Si fos cert que sou prou fort, i jo tinc clar, claríssim, que el convidat que tinc avui és d'aquelles persones fortes, perquè ha lluitat en molts aspectes i en el món de la música ni os cuento. És una de les cançons noves del José Galdrán i jo he triat aquesta perquè em va transmetre alguna cosa més que una cançó et deixa, doncs, el fet de ballar i escoltar-la, no? Té un missatge que a mi m'agrada i és un tema que es diu Les coses no són com són. José Galdrán presenta a Tarragona el seu darrer projecte musical d'una llarga carrera de picar molta pedra i es diu El Lleig i el tenim aquí amb nosaltres. José, molt bon dia. Bon dia, moltes gràcies. Les coses no són com són. Com són les teves coses? Les coses són com són si volem que siguin com són. I si no ens rendim i volem fer-ho d'una altra manera, doncs haurem de, com deies tu abans, picar pedra. Sí, sí. Però no amb la música, amb tot. Amb tot, no? Sí. Aquesta vida hemos venido a sufrir i a picar pedra, entre, bueno, entre comillas, vull dir, per quan tenim somnis per complir, vull dir, no, sí, però, no cauen però, regalats. No? Però a mi, jo és que sóc molt tiquismiquis amb les paraules. Molt bé, patir m'agrada. Patir lo just. Sí, no? Sí, sí, sí. El que passa és que els que tenim la sort de dedicar-nos a una cosa que ens agrada, com el teu cas és la comunicació, en el meu cas la música, o els que fan teatre, o, bueno, qualsevol professió, dediques hores, dediques esforç, t'emportes decepcions, però és el que t'agrada. Uh-huh. És el que t'agrada. I si ara et diguessin, escolta, no, mira, deixa-ho. Sílvia, no ho facis més, això. Si només fas que patir, sí. Tu què diries? No, ni de conya. De fet, en plena crisi sempre et deien, ostres, però doncs vés-te'n fora de Catalunya a buscar una altra feina. Una, no vull marxar de Catalunya perquè m'agrada molt Tarragona i la meva terra, i dos, no vull buscar una altra feina, con lo qual no me'n vaig. Al final no? Tu poses les teves regles. Sí, sí. I això és una miqueta la cançó de Les coses no són com són, perquè moltes vegades des de fora ens diuen, no, és que, clar, busca't una feina, de veritat. Quantes vegades ho hem sentit, sí, això? Sí. Tu què fas? Estabilitat. A mi la paraula estabilitat, una cosa està, clar, jo dic, no, bueno, jo m'apunto, però no sé si podré venir, perquè, clar, tinc ràdio i en principi plego les 12, però igual passa allò, no? Ai, per què no et busques una feina amb uns horaris? Perquè no em dóna la gana. Hola, saps? Vull dir, és aquesta cosa, I no? I a més, els que ja l'han tingut aquesta feina amb horaris, no. Al final acabes donant-te compte de que molt bé fas la feina amb els teus horaris i quan acabes te dediques a lo que t'agrada. Sí, sí, sí. Que és el que fa molta gent i està molt bé si és aquest el sistema de vida que t'agrada, però els que busquem una cosa més, alguna cosa més, doncs, doncs no podem tirar per aquí. És veritat, però i lo contents que anem a dormir i lo contents que ens aixequem, José, pensant, ostres, que guai que fai, amb més patiment o menys pasta o menys coses, però allò que m'agrada tant, no? Que és, en el teu cas, la música. Sí, i a més, en el meu cas, amb aquest últim disc ha sigut tota una revelació, perquè aquest és un disc que jo volia fer fa potser 20 anys. Sí, sí, sí. I mai tenia... Primer no tenia les possibilitats tècniques, després no tenia el temps, després no tenia el valor per fer-ho. Jo recordo la típica pregunta dels meus amics, companys de què, estàs fent alguna cosa? Sí, tinc alguna cosa feta, tal. I aquesta vegada ha sigut prou ja. Sí. Prou. I què ha passat aquesta vegada perquè diguis prou ja i ja està, fem-ho? Moltes vegades, moltes coses han passat, sí. Primer va passar una malaltia. Sí. Una malaltia que et deixa una miqueta tocat i com moltes malalties d'aquest tipus, com molts càncers, en el meu cas, el que fa és plantejar-te les coses. I te preguntes, amb aquells... les estones de quimio que estàs allí estirat, que no saps ben bé què estàs fent, preguntes, bueno, tu has vingut aquí per això? O has vingut aquí per fer alguna cosa més? I aleshores, com que has d'estar, jo vaig haver d'estar un any i mig a casa pràcticament fent no res, jo vaig començar a regafar la guitarra d'una altra manera, no? Més com una eina terapèutica que cap altra cosa. I vaig començar a descobrir cançons que m'agradaven, que mai havia intentat tocar, i a partir d'aquí vaig començar també a explorar la possibilitat de fer un disc de temes propis, de fer coses meves, de desenvolupar el que ja tenia. I a partir d'un dels temes del disc, que és la versió que hi ha dels Leño, el Que desil·lusión, que vaig, al meu entendre, vaig aconseguir donar-li un toc diferent, un toc una mica més meu, vaig dir, vale, fem-ho. I aleshores no va ser un dia que vaig dir faré un disc, no, a partir d'allí vaig començar a fer cançons, vaig començar a posar-les en... abans es deia negre sobre blanc, no, ara és a l'ordinador. Sí. Tenia les possibilitats tècniques i
i llavors no vaig parar. Això és una de les, lo fonamental que em va fer examinar-me a mi mateix i pensar, què vols fer? Està clar, José, que les sotregades, el sacseig d'alguna cosa xunga de la vida, com és un càncer en aquest cas, serveixen per això, no? Per dir, ostres, i si començo a fer el que vull fer, no? Sobretot en casos com el meu, en què no és, a veure com ho dic això, que no soni malament, que no és un problema hipergreu de salut. El meu càncer es va detectar aviat, tots els metges em deien cap problema, tindràs aquests problemes i aquests condicionants en el teu dia a dia, però no representa un perill per a la teva salut, clar. Aleshores, no és el mateix que enfrontant-te a un càncer quan et diuen... Sí, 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 ja veurem, està en una fase complicada, hem de lluitar molt... El que jo sempre els dic als meus amics que em foten bronca és un càncer guai. Perquè simplement et diu, pum, sí, sí, sí. Vigila. Sí, però serveix per això també, sí. No? Vull dir que al final no deixa de ser una cosa que ningú volem tenir, ni guai ni no guai, de dir si me, no, me puedo quedar fuera, está millor, clar. No? Saps què passa? Que jo coincideixo amb quan me diagnostiquen a mi, al cap de poc temps diagnostiquen en Pau Donés. Sí. D'un càncer en teoria similar, que després s'ha demostrat que el seu era molt més complicat, amb les conseqüències que tots sabem, no? Sí. Clar, pel meu cercle intern hi havia la tendència a comparar-ho, no? Clar. I jo des del primer moment, quan vaig sentir el Pau, jo vaig entendre que no era el mateix. Sí. Jo tenia clar que el Pau s'enfrontava a un temps límit. Uh-huh. Vale? I en el meu cas no era així, tot i que després vaig tenir complicacions, com passa sempre amb aquestes coses, no? Però afortunadament el meu era molt més senzill, però el far d'en Pau Donés, de com s'enfronta una malaltia i com tira cap endavant de tots els que estan al seu voltant, és una cosa que dius, sobretot perquè tu has viscut una cosa similar, i dius, però quin valor que té aquest home, no? Quins principis, quin... Mira, se'm posa el pèl de punta només de pensar-ho. Clar, tu al final tires per aquí perquè dius, què és el que vull fer? Què necessito? On està el que em fa feliç? Tens la teva família, afortunadament meravellosa, els teus amics, els teus companys de feina, brutals, però a més, què necessites? I el que necessitava és aquest disc. Explicant totes les coses que explico amb aquest disc, que per mi és lo fonamental amb una cançó, no? Sé que hi ha estils de música molt diferents per ballar, per divertir-se, més transcendents o menys. Per mi lo important és comunicar coses, dir coses, i després si tens la sort de que algú ho entén i s'hi sent identificat i enamorat, doncs millor. Aleshores és tremendo. Està clar que el José es podia haver quedat perfectament a una zona de confort de bandes que han funcionat molt bé. Jo ahir, quan repassava la seva trajectòria, clar, dir-ho tot és impossible perquè porta moltes, però si parlem de bandes com Los Burton, com Leña al Mono o com Cat Rock, són bandes que han deixat un abans i un després a la música de casa nostra, no? I que ha anat molt bé, però tu també has anat plegant, canviant, buscant noves metes. Sí, amb el cas de Cat Rock ni tan sols hem plegat. Exacte, bueno, ni tan sols. És simplement que ara també ens trobem amb el cas que de la pandèmia, que no ens deixa fer... Però vull dir que Cat Rock funciona bé, sí, et podies haver quedat allà. I m'ho passo espectacularment bé. I no complicar-te la vida, però és el que dius tu, no? Necessitaves pues acabada la, aquesta peça. La vida peça, està feta per complicar-se. Exacte, perquè és més emocionant, és més Dragon Khan, no? Sí, si no, sí, estem sí, allà una nòria d'infantil i dius no i cal. I sobretot perquè hi ha un punt egoista, en el sentit de... egoista i infantil, en el sentit de mira, el meu disc. Sí, sí. Això és una cosa que jo pensava des de que tenia 13 anys o 12 anys. Jo un dia faré un disc, jo. Per això et dic lo d'egoista. No el que vaig fer amb Leña al Mono, del qual estic super orgullós, o de les vegades que he participat amb altres grups. No. Jo, un disc. I a més es va donar les circumstàncies amb el tema de la pandèmia, i aquest disc el tenia plantejat d'una manera una mica diferent. Jo volia que m'ajudessin a acabar-lo. Volia que hi hagués més col·laboracions de les que hi ha. A nivell tècnic volia que m'ajudessin des de fora, agafant un tècnic de mescla, un tècnic de mastering, però al final em vaig veure una mica abocat a fer-ho tot jo. I tot i que va ser una miqueta complicat, perquè bueno, assumeixes un risc de no ser capaç de fer-ho, quan veus el resultat, jo estic orgullosíssim perquè l'he fet jo. Vale? Que és l'esquema típic del nen egoista, que tots som una mica egoistes quan som nens, de
No, ho he fet jo. Home, però suposo que és... Clar, al final també és el que volem, no? Quan tu jugues a un equip de bàsquet però un dia destaques perquè has fet tres triples, doncs al final és això, no? És la teva cistella, és... tinc projectes amb grup, amb equip, sempre molt guais, però ara això és la meva criatura, sí, no? Sí, sí. No, i a més, jo penso que això és una cosa que es veu molt, o es veurà molt el dia 7 al concert. Uh-huh. És a dir, les cançons són meves i les idees són meves i com estan posades al disc és una decisió meva, però quan tu el transportes o el trasllades a un grup de en aquest cas, quatre persones, amb la qualitat musical que tenen, veus com tot floreix d'una altra manera, no? I és quan t'assalta aquest punt de dir, ostres, tant de bo ho hagués fet... Més col·laborativament, no? Sí. Bueno, pel segon, no hi ha problema. Ho deia en José el dia 7 de març a la sala del magatzem, a la cooperativa obrera, a les 6 de la tarda. 6 i mitja, 6 i mitja, 2 quarts de 7. Doncs a la tercera va la vençuda, perquè ja estava programat dues vegades més, però per aquesta pandèmia dels collons ho hem hagut de canviar. Però l'important és que es faci i que ni tu, ni la cooperativa, ni la gent que formeu aquest equip, doncs hagi dit al final, no, ho cancel·lem. No, es fa el dia 7. I com serà aquesta festa amb el José Galdrani, amb aquest El Lleig, que és el teu projecte? El primer que serà és, com molt bé has dit, una festa. Guai, vinga. Una festa de rock. A mi sóc una persona que m'agrada el rock pel damunt de totes les coses, com deia aquell. Però serà una festa una mica per explicar-me, per explicar a la gent, a través de la música, qui sóc, què vull, què n'espero, què observo, què dic... però fonamentalment rock. És a dir, jo tinc referents molt clars en quant a què és el que m'agrada i per mi un dels referents, per exemple, és el senyor Bruce Springsteen. Sí. És un senyor que és capaç, inclús a la seva edat, de connectar amb una audiència, explicar-los coses realment interessants i que arriben, però amb una energia i amb una manera de funcionar brutal. No? A més, té una cosa molt guai, perquè hi ha moltes estrelles d'aquestes internacionals com el Bruce que crec que no accepten envellir i dius, pues igual ja no toca, no? Depèn què. I el Bruce envelleix perfectament acceptant la seva edat, però hòstia, és que és un rockero això que dius tu que connecta encara moltíssim. I el veus damunt d'un escenari i dius, vale, estàs gran, perquè estàs gran, no hi ha cap problema. Però no s'amaga tampoc però de jo signo ara mateix arribar a la seva edat amb les seves condicions, sí. Però és que agafes el Sting o agafes el Peter Gabriel, que ara està una miqueta més retirat, i els veus amb una coherència, amb un savoir-faire que a mi, clar, estem parlant de... que en cap moment es pensi ningú que em vull comparar amb ells, no, però, no, però són els referents. Està present, està clar. Ho comentàvem abans una mica fora d'antena, si aquests són els referents a nivell mundial. Per mi un referent de les nostres comarques és el Joel Reyes. Uh-huh. És un tio que... sempre hi és. Però sempre hi és per comunicar, si voleu repassar el seu Facebook i les seves últimes cançons, hi ha una capacitat d'explicar coses i d'arribar-te al cor que no tenen, és que no es pot comparar amb res del que s'estigui fent, potser amb els últims discos dels Pets, vale? Amb aquesta, parlo de la manera de comunicar, d'arribar a l'altre. Però el Joel està desenvolupant una manera de composar que hauria de ser l'enveja de tots els que ens dediquem a això per aquí i fora d'aquí. Llavors, aquests són els referents. A partir d'aquí cadascú fa el que pot i ja arriba fins on arriba. Però això és el que comentàvem abans, a totes. És a dir, si ho fas, ho fas. I si no ho fas, no ho facis. Però si ho fas, fes-ho a totes. I com serà aquesta festa del rock? Perquè, evidentment, ja tens la teva banda muntada. No sé si hi haurà alguna sorpreseta, alguna col·laboració, si estàs en ellos, si per tema pandèmia... No dependrà de mi. Ja. No dependrà de mi. A mi m'encantaria, amb aquest disc que hi col·labora el Joel, m'encantaria que vingués, però la veritat és que està complicat. Ell ara mateix està a Madrid. Temes familiars, com deien aquells, els retenen de manera... inassumible. No crec que pugui venir, si bé serà una festa encara més gran. L'altra col·laboració que hi ha al disc que és el Monti, un guitarrista molt amic de Múrcia, no podrà venir,
però els quatre músics que hi serem intentarem donar-ho tot i, bueno, on no arribi jo per la meva falta de qualitat tècnica, segur que arriben els altres perquè són uns musicassos brutals. A més, musicassos, com dius tu, d'aquí també nostres i que són amics teus de fa molts anys i heu format, sí, bandes. Per tant, jo crec que aquesta connexió ja ve de casa, no? Vull dir, sí, ja de l'escenari ja la teniu prou assajada. Sí, sí, no, i a més està totalment buscat. Jo sabia que si havia de presentar el disc en directe volia el Ramon el Reche tocant, sí, el baix al meu costat. Portem molts anys junts, sí, i és la persona amb qui pots confiar per fer qualsevol cosa. Ja no parlo només de música, per fer qualsevol cosa. El Miguel a la guitarra és un guitarrista que no el descobriré jo ara. Qualsevol que hagi escoltat música a Tarragona en els últims 30 anys l'ha sentit i és un crac. I l'Àngel, que l'estic coneixent ara, jo l'havia vist en tocar en directe i la primera vegada que el vaig veure tocar en directe vaig dir, jo vull que aquest noi toqui amb mi. Molt bé, molt bé. Ja puestos a pedir, no? Sí, pues ja, són d'aquelles coses que penses, que dius, bueno, ho intentarem, i quan me vaig posar en contacte amb ell, li vaig proposar, va dir, sí, d'acord. Vaig quedar una mica parat, perquè clar, bueno, un no sap fins a quin punt, sí, els altres estaran disposats a embarcar-te en un projecte que és tan personal que, sí, igual penses, bueno, pues que igual amb ell no li agrada o no li arriba o no. No, la veritat és que va estar encantat i amb el primer assaig ja vam veure que això era un canó. Que guai. Tenim clar que faràs les cançons d'aquest treball teu, però com, què més hi haurà? Perquè hi haurà alguna coseta més, sí, no? Com tens, sí, distribuïda la tarda? La meva idea ja des del principi, la meva idea en principi, abans de que vingués la pandèmia, és començar a treballar a base de versions. És a dir, la meva idea era agafar-me la meva guitarra acústica i començar a fer versions. De fet, tenia algun concert programat i no es va poder fer al final. I a partir d'aquí he agafat aquestes versions i les he incorporat. Moltes d'elles estan traduïdes al català. Vale? Són versions no massa habituals, perquè no soc... Clar, penseu que jo em dedico, amb Cat Rock i amb versió privada, ens dediquem a fer versions que tothom conegui, sí, perquè sí, tothom, sí, pugui ballar. Exacte. En aquest cas, jo volia fer alguna cosa una miqueta més amagada. Les, no?, cares B's, aquelles famoses, sí, no? De vegades o coses són menys conegudes. Que només coneixen els fans d'aquell artista en concret. Molt, no?, bé. I les he anat incorporant al repertori, donant-los també una miqueta, un rotllo una miqueta més personal, i sobretot adaptant el missatge, no? És a dir, jo agafo cançons, doncs, què diré jo, de l'última de la fila o de Leño, que surt el disco, però també agafo cançons de grups com Canting Crows o com Immaculate Fools, que no són grups majoritaris, però no, que molta gent, si escolta la cançó, dirà, si això em sona, sí, no, sí, sé ben bé de què. El que faig és aquesta cançó, que originalment és en anglès, jo la tradueixo i intento colar el meu missatge. Que guai, tio, que guai. Que no difereix molt de l'original, però sí que l'adapto. No només la tradueixo, sinó que l'adapto. I això conformarà l'espectacle. Seran pràcticament 50% temes propis i 50% versions. En el cas de Canting Crows, fas la cançó de Mr. Jones? No. No, perquè aquesta és la més popular, clar, no? I és un tros de tema, impressionant. Sí. No, però faig un tema més... això és mig secret, entre cometes. Però és un tema que originalment en anglès es diu Recovering the Satellites, sí, que ells, o Adam Duritz, el cantant, sempre explica que és un tema dedicat a la mania o a la tendència que tenim a recollir aquells que s'han enfonsat intentant alguna cosa. És a dir, com matxaquem els que intenten fer alguna cosa fora del comú o fora del que hauria de ser. I no se'n surten, no? Surten. Que diem, mira el pringau este, no? Ah, sí, sí, sí. Vale? Aquest és l'esperit de la cançó. Jo l'he adaptat a la nostra estimadíssima ciutat. Ostres, vale. Ué, te mato, És una idea que jo tinc des de que començava amb aquest negoci, si li podem dir així, i és que maltractem molt els nostres músics, actors, ballarins, etc. Jo des de jove he vist créixer bandes aquí amb una qualitat brutal. Se m'acuden bandes com Senyor Juez o Viuda Negra o Números Rojos, que se'ls ha ignorat, sí, els hem ignorat d'una manera vergonyosa.
Bueno, fa ràbia, sí. Sí, va, sí, no som l'única ciutat que ho fa, eh? Mm-hmm. Sí, però és veritat que el caràcter tarragoní és molt destroyer en aquest aspecte. Sí. I parles de la música, però jo fins a tot ho extrapolaria en general. Sí. Vull dir, si fem un pont, per què el fem? Sí. Si fem un carrer nou, sí, per què? Si ara aquesta plaça peatonal, ara per on passaré? A Twitter es coneix com Tarragona complexa, no? Sí, sí, sí. Sempre anem a buscar aquella cosa negativa. Dius, a veure, és que clar, si no destaquem les coses boniques com fan a Girona o com fan a Reus, que sempre s'omplen la boca, no?, de la seva ciutat, ostres, no ho direm recordo, mai, no? Jo tinc exemples sempre que a mi em fan mal des de la desconnexió estilística, parlo, és a dir, no és que a mi m'agradessin especialment quan van començar, tot i que els tenia molt de respecte i els hi tinc molt de carinyo, però jo sempre invito a quan hi ha aquesta conversa a que la gent pensi quant de temps van trigar els Pets a tocar a Tarragona. Ja, sí. És una... A mi sembla que hi ha la cara de vergonya. Sí. Com pot ser que un grup que hi ha des del principi que es van donar a conèixer una miqueta més massivament funcionava, com pot ser que trigués tant de temps a tocar aquí? Sí. Doncs això ha sigut una constant que a mi m'ha passat amb bandes meves i que jo he vist amb altres bandes i pensava, com pot ser? No pot ser. Però ja, això diguéssim que és més institucional, però això té un reflexe a l'hora de la gent, de nosaltres, a m'incloc des del principi. Hem deixat passar grups i ara se'm ve al cap els RPM. Jo no també estava pensant abans. Com pot ser que un senyor com el Ramon no sigui venerat, independentment de que estilísticament hi coincideixis o no? Com pot ser que un senyor com Homip fem la música que fa amb la qualitat que té amb els seus discos i amb els seus directes, no sigui venerat en aquesta ciutat? Sí. És que jo no ho entendré. Un dels gestos, i és una altra sorpresa que desvelaré aquí pels qui no puguin venir al concert, jo era una cosa que tenia claríssima des que vaig començar a dissenyar el concert, és que volia fer una versió dels números. Que bo, tio. És el meu petit homenatge al Teo, al Berni, a tots ells, perquè ells són els que van obrir el camí. És veritat, eh? I jo hi era quan van obrir el camí. Sí, jo sí. Els escoltava, me'ls mirava i pensava en ells, els de Prestau. Jo estava allí i pensava, jo vull fer això. Sí. Sí, són això. Bandes que van picar molta pedra quan no hi havia els mitjans ara, evidentment no hi havia xarxes, no hi havia res, i o tocaves a la plaça i anaven a veure, o poca cosa més, no? Llavors és veritat que han fet una feina molt important. José, qui vols que estigui de públic en aquest diumenge al Magatzem? Aquest dematí pensant-ho se m'acudia una frase per penjar a Twitter: amigos de la comarca. Semblava una mica rotllo el senyor Los Anillos, no? Sí, una mica. Com que hi ha la restricció comarcal, doncs seran amics de la comarca, no? Però per les entrades que sé que s'han venut vindrà evidentment amics i família, que això és habitual, però després tot aquell que li agradi la música rock en general. A mi no m'agrada fer límits estilístics perquè per mi no existeixen, és a dir, jo t'explicaré una anècdota que a mi em va fer molta gràcia. L'últim concert en què jo vaig flipar en quant a energia de directe i energia musical i em vaig quedar parat va ser veient els Portobello a la plaça de la Font. I estilísticament no digues, és el teu estil de música. No és que no m'agradi, sí, passa que també el Tonet t'enamora, em faig versions d'ells i de grups similars amb ells, com els Doctor Prats i tots aquests amb cat rock. Però veure aquella energia és increïble, I si vaig dir amb ells, ostres, sí. Hi ha alguns moments en què no podia respirar perquè estava esperant a veure què passava. Això és una miqueta el que sempre busco. Vale? Evidentment és un recinte tancat, petit, hi haurà, és la meitat de l'aforament, vull dir que tot tindrà un ambient més recollit, però a mi m'agraden molt aquests ambients. He fet coses amb ambients petits on si aconsegueixes crear aquesta emoció, que és una mica jo el que busco, doncs bé, jo penso que serà una mica divertit. Pot venir qui vulgui. I que s'ho vulgui passar bé, sobretot. Escolta, a casa teva, jo l'altre dia pensava, tu tens dues filles, no? No, tinc tres fills. Ah, tres. Ara un gran i dos bessons. Ah, vale, perfecte, tres. La teva dona es dedica al món de la dansa, tu al món de la música. Per on van els tiros de los niños de la casa?
La... O diuen papa i mama, es... prou ja d'artistes en casa, no? Això m'ho diuen a mi. Vale. Normalment això m'ho diuen a mi perquè sóc molt pesat. Els que no tenim una gran qualitat tècnica musicalment hem de repetir molt per aconseguir, entre cometes, l'excel·lència. I clar, quan tu tens tres adolescents o preadolescents a casa, al final diuen que sí, que vale. Que papa, ja que està, no? Que les coses no són com són, però prou ja, ja ho he entès. Però la nena li encanta la dansa, des de petita que balla i està supercontenta. El gran és un misteri, el meu gran té Asperger. Uh-huh. I ell és... Ell té una obsessió, que són els trens. Ah, molt bé. D'aquí ve la cançó que hi ha al disc. Sí. I és el que li agrada. Sigui via ordinador, anant a visitant-los a les estacions... És el seu món. Ell, molt bé. Si tu algun dia no saps, estàs perdut al mig del món i no saps quin tren has d'agafar i a on has d'anar, truca al meu fill, que ell t'ho dirà. Que ell m'informarà perfectament. Exacte. Doncs mira. I el petit és un preadolescent que encara no sap què ha de fer. Que és normal, eh? N'hi ha que de seguida saben, entre cometes, què volen fer. Ja veurem si després la meva filla farà dansa o no farà dansa, ballarà o no ballarà. Però el petit... de moment no sap. Uh-huh. La música ja ha deixat clar que no és una cosa que no li és... encanti. Uh-huh. No és cap problema. Clar, mentre trobi una cosa que li agradi, ja està bé. Que sí. El que sí que som, tant sa mare com jo, molt pesats en que nosaltres portem la cultura des de casa. Vull dir, sí. Som molt pesats, la meva dona amb la dansa... Uh-huh. L'altra lluitadora, pots, de la dansa. Pots comptar amb una escola ara mateix que ha tornat a obrir, però... assajant a casa, fent classes online a casa, clar, com per no aguantar-ho, no? Uh-huh. I el papa, doncs, que no para de cridar i de tocar la guitarra cada dos per tres, doncs s'han d'aguantar. Igual bon... si provoca una mica de rebuig a la llarga. A la llarga diu, mira, de moment música i ballar, doncs va ser que no, ja veurem més endavant. Me ficarem un convent, papa. Sí. Escolta, tu parlaves dels teus referents com el Bruce Springsteen, l'Sting, aquesta gent, no? En el cas nacional, doncs l'Enyo, etc. Però del que hi ha ara, musicalment, o dels últims, digue-li, 10 anys cap aquí, hi ha algú que t'ha enamorat, que t'agrada, que escoltes... Sí, afortunadament sí. Sí, sempre. Mira, te vaig dient noms i tu em pares quan vulguis. Per mi, fa uns anys em va rebentar el cap Passenger. Uh-huh. Molt bon. Em va semblar un tio que amb una guitarra acústica era capaç de provocar-me unes emocions que feia temps que no em provocava ningú. Uh-huh. I més rodejat de la seva història, del fet de que anés pels carrers tocant i que de sobte tingués un èxit i que tot li funcionés superbé... Brutal. Com canvien les coses, eh? Sí. Però amb una cançó, com pots tornar-te com un... I a més, hi ha un... Déu, eh? Per qui ho vulgui veure, hi ha un concert amb un festival holandès, del Passenger, on és la primera vegada que ell toca amb un festival gran. De fet, hi ha, no sé si són 8-10.000 persones veient-lo. Ell sol i la seva acústica és capaç de fer callar a les 8.000 persones. Això és, pel qui ha pujat en un escenari... Sí. És una capacitat brutal. Uh-huh. I és just en l'època en què ell fot aquell salt de, amb la cançó seva, amb el Let It Go, que li fa famós, però que ajuda la gent a descobrir-lo amb altres coses. Clar, no? El Passenger és un nom. Un altre grup que a mi m'ha volat al cap i va ser recomanació del Joel, aquell típic post de mireu aquest grup que és brutal, hi ha un grup que es diu Biffy Clyro, escocesos. Espectaculars. A nivell compositiu, a nivell musical, vaig estar veient-los a Barcelona fa un any i mig o així, i és brutal perquè dona un altre tom a el que és el concepte de rock, no? Uh-huh. El porta una miqueta més enllà. Però després m'he trobat descobrint valors i qualitats en gent que no m'esperava. Jo sempre parlo de... Clar, estem en l'època del YouTube, que és una meravella per això, però jo he descobert concerts de la Rihanna fent música només, sense espectacle, una banda i ella, que et quedes al·lucinat. Hi ha un altre artista que em té el cor robat, que és El Pi té una veu que jo amb la meitat em conformaria. És que és espectacular. I aquí a nivell local hi ha grups que a mi em provoquen molta sintonia pel missatge que donen. Jo sempre recordo els Strombers. Sí. Jo he compartit escenari amb ells i són
el que diuen a l'escenari és el que et diuen fora. I són ells. No hi ha un doble joc, no? Sí. M'encanten. Te parlava dels Portobello, insisteixo, tot i que no és l'estil de música que jo practico, però em sembla que en directe tenen una projecció brutal. Una potència brutal. Molt bona. A mi m'ha encantat com han evolucionat els Catarres. Des de ser un trio folky supersenzill, que jo els vaig veure en aquest format, fins a la capacitat de convocatòria que han acabat tenint. Això, després t'agradarà més o menys la música. A mi la música dels Catarres penso que està molt ben parida. Sí, però com han evolucionat i com han arribat a... És heavy, i com ho han gestionat. Sí, jo he viscut de prop per relacions... No els conec amb ells directament, però sí relacions properes a nivell de tècnics. I és brutal. M'encanten els Manel, per exemple. Que han fet... Li han donat un tom més a la creació pop. El seu primer disco, per mi, és un disc que s'hauria de passar a les escoles de música a tothom. De com redefinir és una paraula una miqueta pretensiosa, però com donar-li un nou tomb a les cançons fetes. Vull dir, si tu escoltes les lletres i la música, és tot superdelicat, super ben pensat, super elegant. És curiós perquè hi ha aquella lluita, entre cometes, no? Sana, espero, de Manel o els Amics de les Arts, no? Després també hi havia Mishima, que jo crec que és bastant diferent, i després encara van aparèixer els Blaumut, que podríem dir que són una mica també quatre homes, veus, tal, però sí que havia, ostres, o ets Manel o ets Amics de les Arts, jo soc, no? Manel, però els Amics de les Arts estan amics, molt veus? Bé, eh? Jo soc Amics, els Amics de les Arts perquè estan els Amics molt bé. Tenen un... Bueno, jo els Manel, el que em passa que trobo que són tan solemnes a l'escenari, aquella cosa que dius, ostres, que no diuen ni mu. En canvi, tant els Blaumut com els Amics de les Arts tenen un punt de poques soltes, més de gamberros, que a mi m'agrada més, no? S'ha de dir que jo no els he vist a cap dels tres en directe. Vale. Jo sí, jo només els tres. Només és la música. I tot i que a mi, Amics de les Arts, hi ha temes que m'encanten, xulíssims, vale? Els Blaumut també tenen temes que estan molt bé, però el concepte disc, d'escoltar el disc, jo tinc el record d'escoltar el primer disc de Manel de dalt a baix, i no creure-m'ho. I pensar, en sèrio han fet aquest disc? Sí. Jo també crec que és un grup que ha marcat una cosa totalment especial. De fet, el Pablo López és un enamorat dels Manel, i molta gent a nivell d'Espanya, que a vegades això costa, escolta Manel, no? És que estan, perquè estan, veuen que és un grup... Estan tocant habitualment a Madrid. Sí. Això no és fàcil, no, eh? No. Això no és fàcil. Gens ni mica. I deixa'm que et digui un nom més, que per mi és un altre exemple de com maltractem els nostres músics, que són els Anchor. O sigui, la feina que han fet els Anchor fora de les nostres fronteres, qualsevol que estigui en aquest mercat i en aquest negoci de la música, en aquest món de la música, sap que no és gens fàcil poder fer una gira a Japó. Ja. Des d'aquí. Sí. A sales petites, evidentment. Anar a tocar a Alemanya, anar a tocar a Itàlia, tenir el número de seguidors que tenen, tenir la qualitat musical i de vídeo que tenen... Estem parlant d'uns nois de pallaresos. Dimonis de pallaresos. Fem-los costat, tot el que es pugui, i més. I tant que sí. No perquè, només perquè siguin de casa, sinó perquè són de casa i ho fan molt bé. Exactament, sí. I després sempre s'ha de tenir una mica t'agradarà el seu estil de música, més o menys, però dimonis, és que ho fan tan bé com qualsevol de fora, o més. Sí. Llavors, són uns altres dels grups que, potser no tant estilísticament, però sí a nivell d'actitud, per mi són referència. Doncs ja prenem nota d'unes quantes coses que el José ens ha recomanat a nivell musical, tant de casa com de fora, per poder escoltar. Ara que estem una mica encara confinats, tenim temps de gaudir de bona música, doncs escoltem-ho. Jo vull recordar i vull convidar a tothom que no us ho perdeu. El diumenge, dia 7, a 7:15, a la sala al magatzem, que està a la Cooperativa Obrera, doncs el José Galdrán, amb aquest projecte propi seu, tret del cor, de l'ànima, d'un moment complicat de la seva vida que ha acabat en felicitat, que tots ho vam celebrar moltíssim, i que jo crec que el José, ell parlava de grups musicals, però és un altre tio que a Tarragona ens hem de fer aquella salutació de gràcies, José, per ser de casa nostra, gràcies per fer música, per no deixar-ho mai, per tenir tantes bandes bones, i ara més fer aquest projecte en solitari que es diu Deixem recordar una cosa només per tot aquell que vulgui comprar entrades. Exacte. A la web de la cooperativaobrera.cat, o a Entradium, si busquen el Lleig, trobaran el link per comprar les entrades. Esperem fer una festa... bastant gran. Doncs vinga, jo no m'ho penso perdre, festa de rock and roll amb el José Galdrán. José, gràcies de veritat per estar amb nosaltres un dia més. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Gràcies, i visca el rock and roll! Visca! I tu sabràs, o potser no, no hauria
de ser. No hauríem de pensar-ho.